Bueno, comencé el meu quart dia a Bangkok. La veritat que estic una mica trist perquè ahir vaig haver de deixar el Vicky. Bàsicament perquè som massa diferents. Com ja sabeu, amb dos dies que conec una persona ja m'enamoro fàcilment. Però bueno, som massa diferents, ell és budista i jo soc occidental. Amb la qual cosa, aquí s'acaba tot. Ja sé que molts pensareu que som més ruc que una sabata, però a lo millor sí. Així que anem a veure com va el dia, vale? Fins ara. Bueno, ja estic més recuperat. Com podeu veure, jo i l'amor no ens portem gaire bé. A part, crec que sóc massa romàntic, però bueno, és el que hi ha. Me dirigeixo a l'estació de Hua Lumpong, que ha arribat la meva amiga Claire de Phuket aquí a Bangkok, i a veure si ens podem veure. I després, Muay Thai. Muay Thai. A veure si avui tinc més sort. Així que res, estic emocionat, content. I, bueno, anem a veure què tal, fins ara. Bueno, estic amb la meva amiga Claire, estic supercontent d'estar amb ella, perquè la he tornat a trobar. I love you. I bueno, passarem una estoneta amb ella abans d'anar a l'estadi Muay Thai. I res, so, I'm so happy to see you again. So, you're lovely. Bueno, estem menjant uns espaguetis, bueno, espaguetis amb noodles, i com podeu comprovar, I'm gonna have like a 2 hours to eat that one. Damn noodles. It's spicy. I hate that. We are going with the tuk-tuk to the Muay Thai Stadium. Oh, oh. She's the best tuk-tuk ever! She's going like a princess. Bueno, estic super emocionat per anar a veure Muay Thai. És la primera vegada que ho faré. I bueno, anem a veure què passa per allà dins, així que... The Hamden Stadium. No vam poder anar a l'Upini, però aquí estem. Estic super emocionat, a veure què passa dins. Entra a l'estadi! Estic super emocionat! Are you excited? Let's go! No sé què passarà per aquí... Bueno. Sí. Estem a dins. Estem a dins. Come on. Okay, let's go there. Estem a l'estadi. Estic super emocionat. Tota la gent. Ambientazo. Y bueno. Un combat de boxeo, així que no a veure. I bet for the red one. Red one is my favorite color. So let's go, red fighting. Yo también.
farem un KO now. Vinga, va. A veure si el tires. Joder. Estem a la ronda 5, així que... O ja que jo... O ja en punts. Bueno, a ver
si a la següent batalla hi ha un quillou, joder. We want a knockout! Chaval, això li passa per ficar-se al ring. Venga. Goodbye, goodbye. See you later. Blues, blue. Now we got a knockout. Yeah, we got a fucking real knockout. I aquestos chavals son nens. Son críos, vamos. Tenen 15 anys perquè és la mínima edat que es pot permetre. Pero bueno. Espero que no sepan qué más aporta que esto.
bueno, ara obro quan se estiguin pegant. Vinga, xavalet, fot-li fort, que tu vals. They're so much younger. I don't like much. Petits però més valents. Els que lluiten amb més força. Tenen que demostrar lo que valen. Vinga, xavals, que som el futur del Muay Thai. Vinga, vinga. Fa una mica de pena, però som massa joves, però bueno. Tenen 15 anys, que és l'edat mínima per competir, i s'ha acabat. S'ha acabat la vellada per avui. Molt bé, xavalets. Tornem a l'hostal. Bueno, corre, Zara. Aquí, no, dic així. Bueno, ens han... Yeah, of course. I'm not making photos, just videos. So, ho han passat molt bé, ha estat una velada excepcional. Did you enjoy that? That was brilliant, I loved it. Yes. That's all? That's all. Blue, blues! Blue. I don't know. Bueno, ho deixem. Bye bye. Thank you for coming with me. My pleasure. Bye. He tornat a l'hostal, ha estat un dia diferent, he començat una mica malament pel tema del Viking, m'he recuperat amb la Claire i després he fet el que volia fer, que és anar a un combat de Muay Thai i ha estat impressionant. Així que demà em vaig a toalla, sí o sí, i res, bona nit, fins ara.